Trucs per a les taules de multiplicar. Part 1. Per començar, hem de saber què és una multiplicació. Bé, una multiplicació és una repetició. En aquesta equació d'aquí podem veure que n'hi ha 5 multiplicat per 3. 5 multiplicat per 3 és el mateix que 5 més 5 més 5. D'igual manera que també podríem dir que és 3 més 3 més 3 més 3 més 3. Els matemàtics es van inventar un mètode per a que no hagueu de sumar tants números, i aquest mètode es diu la multiplicació. Però per a que sigui molt més fàcil aprendre-les, us ensenyarem alguns trucs. Començarem amb el truc per la taula del 0. La taula del 0 és molt fàcil. És tan fàcil com que, literalment, tots els números que multipliqueu per 0 tindran el mateix resultat, que són 0. Per què? Recordem que la multiplicació és una repetició. En aquest exemple veiem que 14 multiplicat per 0 és igual a 0, perquè estic repetint el 14 0 cops. I el mateix passa amb el 5. Aquí us he deixat una llista d'operacions per a que pugueu practicar. En segon lloc, us ensenyarem la taula de l'1. És tan fàcil com que qualsevol número multiplicat per 1 serà igual al mateix número. Mirem una mica aquest exemple. 5 multiplicat per 1 és igual a 5. Per què? Perquè estic repetint el 5 un cop. I 4 multiplicat per 1 és igual a 4. Per què? Perquè estic multiplicant el 4 un cop. Si voleu practicar, us he deixat aquí unes quantes operacions. Seguirem amb la taula del 2. La taula del 2 ja es complica una mica, però també és molt fàcil. Aquí és tan fàcil com sumar el número amb el que esteu multiplicant el 2 dos cops. Anem a mirar una mica aquest exemple. 2 multiplicat per 8 igual a 16. Per què 16? Perquè estic sumant el 8 dos cops. 8 més 8, 16. I el mateix passa amb el 9. 9 més 9 és igual a 18. Aquí us hem deixat més operacions. Si voleu entrenar una mica amb la taula del 2, molt recomanable. Seguirem amb la taula del 3. Aquesta taula, en la meva opinió, és més complicada, però el truc és molt més divertit. Començarem agafant un full, el que tingueu, i un llapis, i dibuixareu aquesta taula, igual que la taula del 3 en ratlla. Després, a la columna de dalt, escriureu 3 zeros en cada columna al davant de tot. Després, a sota, escriureu el número 1 i a sota de tot el número 2. 0, 1 i 2. Una vegada tingueu aquests números, escriurem del número 1 al 9, començarem de l'1 a la primera columna, de baix cap a dalt, i seguirem aquesta seqüència en cada columna. Si veieu, està tot en ordre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Després, en cada quadre escriureu la taula de multiplicar que respon a la del 3. Aquí poseu 3 per 1, 3 per 2, 3 per 3, etc. I ja tindreu la vostra taula de multiplicar del 3 casera. Aquí teniu algunes operacions per si voleu practicar una mica. En cinquè lloc, aprendrem com multiplicar amb la taula del 4. Aquesta també és molt divertida, molt xula. Començarem dibuixant una estrella de 5 puntes, d'aquesta manera. Després escriureu del número 0 al 9. Posareu el 0 a la punta, el 1 entremig, el 2 a la punta, el 3 entremig, el 4 a la punta, el 5 entremig, i anireu fent fins a arribar al 9. D'acord. Doncs, per saber utilitzar la taula del 4 amb aquesta estrella, és tan fàcil com seguir la línia. És a dir, començarem amb la punta del 0 i aquí, com veiem, seria 4 multiplicat per 0, perquè aquí està tot en ordre. Lògicament serà 0. Després continuarem la línia fins al número 4, que seria 4 per 1.
després del 4 al 8 i aquí seria 4 per 2. 4 més 4. Després seguirem la línia en horitzontal cap a el 2 i aquí ja no serà 2 sinó que serà 12. Per què? Perquè després del 8 lògicament no va el 2. Hauríem de posar una desena al costat. Després, com seguirem, després del 2 sí que va el 6, per tant aquí posarem una altra desena que serà el 16. I després seguirem la línia cap a dalt, cap al 0. Però què passa aquí? Aquí ja no té lògica perquè després del 6, o sigui, no va el 0. Hauria d'anar una altra desena i aquesta desena serà el 2. Per tant que 4 per 5 és igual a 20. Tornarem a seguir la línia un altre cop cap a baix, igual que al principi, i aquí ja no serà 4, sinó que serà 24. Tornarem a fer-ho un altre cop, i aquí serà 4 per 7 igual a 28. I aneu fent amb la lògica. Aquí ja no serà 2, sinó que serà 32. 4 per 8. I aquí 4 per 9 és igual a 36. I és d'aquesta manera que podeu aprendre com multiplicar amb la taula del 4. Aquí teniu més operacions per si us voleu entrenar, per si voleu practicar una mica, també molt recomanable. O sigui, jo us aconsello que primer mireu l'estrella, jugueu una mica amb ella i després, així com exercici per memoritzar, completeu aquests exercicis. I acabarem amb la taula del 5. Aquí imagineu-vos que esteu a classe enmig d'un examen de les taules de multiplicar i teniu la del 5 i no heu estudiat res. Doncs aquí tindreu una xuleta que només serà mirar el rellotge. Si sabeu com funciona un rellotge, sabeu com multiplicar amb la taula del 5. Per exemple, aquí veiem que del 12 a l'1 han passat 5 minuts. I això vol dir també que 5 multiplicat per 1 és igual a 5. D'igual manera passa, o sigui, només heu de mirar el número del rellotge i quants minuts han passat. I doncs aquest serà el resultat. Per exemple, 1 per 5 és igual a 5. És a dir, si aquí està la fletxeta de l'1, han passat 5 minuts. I el mateix passa amb el 6. Jo sé que 5 per 6 és igual a 30 perquè del 12 al 6 han passat 30 minuts, mitja hora. Per acabar, aquí teniu més problemes per practicar perquè sé que us encanta resoldre problemes de multiplicar, sé que és el vostre hobby. Acabarem el vídeo preguntant-vos si coneixeu més trucs per multiplicar fàcilment. Us demanem que, si sabeu, els escriviu als comentaris i us ho agrairíem moltíssim. Gràcies per escoltar-nos. Us demanem que us escriviu i doneu un like si voleu part 2.